La lluita dels veïns i veïnes de dues associacions van evitar que una de les cases més singulars de la ciutat fos enderrocada. Aquesta història va passar aquí. Estem aquí a Gran Via, cantonada Viladomat, davant de la Casa Golferix, que és una casa de principis de segle, que va estar a punt de ser enderrocada l'any 1971, però que es va poder salvar gràcies a les mobilitzacions que va haver-hi per part del moviment veïnal de l'Esquerra de l'Eixample i del barri de Sant Antoni. La Casa Golferix és una casa que es va fer l'any 1901, de modernista, que primer va ser una casa unifamiliar, però després va ser una escola, i que popularment se'l coneixia com el Xalet. Pel que sabem, diguéssim, van tancar i es va vendre a un constructor molt famós de Barcelona, que llavors va començar a fer, o tenia previst fer, un dels seus xamfrans de molts habitatges, diguéssim. Llavors, doncs, bé, van començar a sortir rètols d'enderrocs i de nova obra i coses d'aquest tipus, i llavors el veïnat del voltant i el veïnat que el coneixia, sobretot, va començar a reaccionar. Tots els records que tenien aquestes noies de quan eren petites i quan van entrar, que van estudiar i tot, hi havia un carinyo especial per aquest lloc, perquè hi havia gent que sabia el que hi havia dintre. És un patrimoni, una cosa d'una bellesa tan important. Només enterar-nos de que anaven a enderrocar-ho, diguéssim, en seguida les dues associacions es vam mobilitzar a explicar-ho. Ens va venir a través, sobretot, de les persones que havien estat aquí a l'escola, i llavors, doncs, bueno, la gent es va començar a mobilitzar i a mirar estratègies per poder-ho salvar. Pel que sabem, el Col·legi d'Arquitectes va veure que aquesta era una casa que podia tenir valor, diguéssim, es va assabentar de que l'anaven a enderrocar i llavors es va començar a moure a través del seu departament de patrimoni via cap a l'Ajuntament. En aquell moment s'ha de també tenir en compte que els constructors i concretament el que estava aquí, que era Núñez i Navarro, tenien molt poder. Les associacions de veïns i els veïns aquí al costat eren els petits i a més deien, i què demanen aquests ara? De tenir en compte els temps que estàvem, que era mitjans de finals dels 70, diguéssim, que tot era construcció nova i tal, i això era com una joia posada aquí al mig, no? Les negociacions sempre eren molt llargues i llavors allò, anem-ho seguint, no? Que no s'enderrocarà, però ja s'havia començat a enderrocar, no? Que ho recuperarem, no? Que tornarem a fer una altra reunió, però bueno, quan el tindrem? I tot sempre és molt llarg i no hi havia manera de que la cosa avancés fins que l'any 81 diu, o es tira endavant o ens anirem a dintre. Llavors va fer una acció de venir aquí dintre, de quedar-me, d'ocupar-ho, diguéssim, i vam estar la nit, va haver-hi bastant ressò, diguéssim, perquè a més a fora hi havia tot de pancartes, de salvem, volem el Xalet pel barri, salvem el Xalet, tothom que passava per aquí a la Gran Via ho anava veient, diguéssim. L'anunci al final va ser l'any 1988, que l'alcalde Maragall va fer l'anunci de que ja estava comprat, ja estava tot arreglat i que ja a partir d'ara pues, s'arreglaria com a centre cívic. Si no, havia sigut els veïns, les veïnes d'aquests dos barris que van ser molt vigilants per salvar el que pensaven que era de tothom, que no era d'un o de l'altre, era de tothom, el bé comú de tothom. I això era inacceptable, que això desaparegui. Jo crec que la gent no l'hauria acceptat. Els veïns dels dos barris, de fet, de la part esquerra de l'Eixample, en el fons, no? Tant de Sant Antoni com de l'esquerra de l'Eixample, ho van viure molt seu, molt com que ho havien aconseguit, fins al punt de que fins i tot avui en dia el centre cívic aquest, amb les limitacions que té, però d'alguna manera ens el sentim tant de l'esquerra de l'Eixample, que és oficialment d'on és, com de Sant Antoni, encara que estiguem a l'altra banda de la Gran Via.